Vinga, més, més! Més, més! We are! Hold up! Ai, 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 amb aquestes que ui, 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 va, continueu. No, Pere, ara farem la classe, aquí una escola, ara. Ara ja veuràs. Reset. Stop, que la... Ta, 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 ta. No, no, no. Ta, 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 no, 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 que torna a mi base. Sí, tira un giro. Que este sentit, Pa, pa, ara, molt bé, molt bé. Si cagueu de conya. Ara jo... Ara tu què? Ara tu? Quin nivell. Hòstia, molt bé, 5, 7, 1, 2, 3, 5, 7, 1, 2, 3... 2, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7. El mambo, el mambo és divertit, és que estem quiets, jo no sé gaire, però és 1, 2, 5, 6, 7. I anar movent una mica les caderes, a mi encara... Després de tant exercici, ara toca una mica d'estiraments i meditació. No, me n'he saltat un tros, eh? És igual, no, és igual. No, sí, el me n'he saltat. Està fent un... Pues que... Peu, enrere, amunt, ara sí, piràmide, placer, sí. Com puguem, sense passar-nos per terra. Ai, el meu mal, la contractura. L'altre peu contrari davant, costat, amunt. És més llarg, eh? No. És igual. Així és mitja volta. Mitja volta? Vale. Aquell que fas un peu i després un l'altre. Aquell que fas una carrera. Has de mirar amunt. Així, per la banda, jo que sé, una cosa molt rara. Bueno, però aquest és un altre. No, va, fes l'últim, va. Va, fes el del sol, que ara ja el tenim. No el pots acabar de fer complet. Mira. Bueno, és igual. Potser millor. Amunt. Baixar. Fent la pinça, cama dreta enrere, placer, cama esquerra, puges triangle... Hòstia, tinc dos rocs al punt delicat. Així, fent peu dret endavant, el dret endavant, eh? L'altre peu, pujar... Un, molt bé. I així, si ara comença l'altra sèrie, pinça, peu esquerra enrere, els dos, piràmide... Ai, Sergi, com es torni! Ai, el roc! Feu l'esquerra endavant, entremig dels braços, l'altre, pujar... El que s'ha de fer perquè surti un sol demà, eh? Molt bé! Gràcies a les mestres. Si funciona... Brutal, eh? Vull dir, ja ens veus cada dia. No és complicada, eh? No, prova bé, eh? Quan feia algú. Sí, però has de passar arran de... Hosti, que són bons. Mare de Déu. Ara estic. Ara, ara. Quant rato hem d'estar així? Tremola una mica la cama? Home, no. És normal. Això, quan portis 25 anys fent-ho, llavors segur que no tremolarà gens. Hòstia, està molt bé. Jo ens trobo ara perquè serà quan caurà el pot i la liarem. Que et poses nerviós. Jo sí, jo encara... Això de ser d'actor encara no em surt gaire, tu. Director, dissimules bé, eh? Sortirà sol a la tasca. Si no, exacte. Ja veuràs. Jo aquí de taula.
Quico. No, que tu, és una... Sí, sí, molt bé. Pim-pom, pim-pom. Sí, vale, i tu si l'he de millor, també. Sí, sí, sí. Hi vaig cada setmana, eh? Ja, ja, per això. És que aquests els foten una matxacada total. Sí, aneu. Bueno, ja, el Marc... Suposo que si el fotes cada setmana, també. Home, era... No, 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 era un nivell... Tant que es nota, vamos. A veure, anaven a un nivell fort, fort. Hòstia, però ara, ara això es veu algú amb tanta foscor, no? Sí, jo diria que es veu la llumeta. Oh, poc o molt, sí. Bueno, aquí estem. Espera, espera. Una mica de house, farem house. House. Farem una mica de house, vull dir, aquí estem. House, què és? Aquí ens cavallera. Hem fet un bon sopar, hem hagut de netejar tots els plats i les olles amb la neu. I ens trobem aquí, doncs, com podeu veure, amb una tertúlia molt amigable. I bueno, ja ho veieu, ja ho veieu. L'amic Jaume ja us ho va presentar, ja ho veieu. Són tres quarts de... Més. Tres quarts de nou. Són tres quarts de nou, d'aquí un quart anirem a l'oneta. De dissabte. No, però això vol dir 8 hores. Hi ha molta llum, eh, de veritat. Només? Clar. Bé, no, s'acosta la nostra lluita, eh? I si la muntem? Sí, avui t'hem tancat la porta. És curta i el dia més llarg. Doneu-me xampany, doneu-me xampany. Què? Doneu-me xampany. És la nit més curta i el dia. Tinc tota la tamboret. Bé, va, anem a donar volta. Què li passa a aquesta porta? La cabra. Hòstia. Falta un cargol, Jordi. Falta un cargol? No. Hòstia, està plovent aquí. Escolta, Jordi, has de sortir més de dia, perquè sortint de nit és molt blanc, eh? Era... No és sortint del sol. Eh? Jo tinc moreno del clatell. Sereno. I és diferent. He de ser aixeca fer-me. No podeu anar enlloc, eh? Hòstia, sí, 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 sí. La pel·lícula sigue de noche. Toni, si vols et deixo a l'hora que porta una visera, ja no farà. Si algú surt a pixar, li cobrarà un coixí. Jo pensava que no va. Ep, ai, que has callat, canari. Al dematí, contràriament del que havien dit les previsions, ens trobem amb un cel serè, però amb algunes boies. Escolta, Jaume. Aquí, aquí, aquí. Hi haurà sorpresa. Sorpresa. I l'estufa. L'estufa. Hola. Això és por senglar. Hola. Anem cap a les boires. Després d'un bon esmorzar, continuem la ruta tal com estava previst. Hi ha aigua encara no, eh? Aquesta matinada ha glaçat. I les pedres han quedat cobertes per una capa de gel. Doncs ha fet... Ha fet... Ja tens aquí. Comencem a pujar a direcció a la collada dels estanys forcats. Toni, collons! Ei, jo m'ho he cregut. No, però cada mil·límetre de gros... No he fet cap acte comercial. Ah, no, a veure... Ànimos! Ja falta menys per arribar al coll. Vinga, que ja estem al coll. El nostre objectiu, que si no ens afanyem, palmarem. I el coll. Els estanys forcats. Però hem de baixar ara. El temps es va embolicant. Que sortiu a la tele! Salveu! Home, això ha sortit millor que l'has baixat, però ara si tinguessis que digui ara ho hem de pujar. Tu el temps s'està complicant i finalment decidim de no pujar la roca entrevessada. Si els núvols es van tancant podríem tenir problemes per baixar. El tram de baixada fins al refugi del Pla de l'Estanya és una mica complicat per fer-lo sense visibilitat. Començar a pujar, suposo que entre la tronca i el sucre... La vall de Rinsal, que ja es veu poc.
també. Sí, però aquell...